llibres viuen dins un castell, grossos o prims, més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, soc Genís Serra. A mi este llibre m'ha agradat molt perquè és fàcil de llegir, divertit i és graciós. Està expressat com si fos el teu diari personal. De fet, és un diari, el diari de Greg. Això és massa. Número 3, aquí ho diu, té 223 pàgines. És fàcil de llegir, divertit, graciós. Ja es veu tal com és, que està expressat com si fos un diari. També hi ha la pel·lícula, el diari i la pel·lícula. El seu autor és Jeff Gney, que és dels més venuts a New York i m'agradaria molt que el llegiguéssiu. Espero que el busquéssiu a la biblioteca, a qualsevol, i que us agradi de llegir, i si us agrada m'ho dieu, que me'n ficaré content. I hasta aquí, espero que us el llegireu. Els llibres